Avui fem unes croquetes de calamars. No són calamarsets perquè són més grossos, però bueno, no són els típics calamars gegants tampoc. Necessitarem, a part dels calamars, una ceba, farina, mantega, i aquí us poso una mica de cap de llobarro, o bueno, espines de peix i marisc per fer un brou, perquè la beixamel no serà una beixamel, serà una velouté. Farem una beixamel amb brou de peix, que és com es coneix la velouté. Comencem fent un sofregit de ceba amb la mantega i quan la tinguem en aquest punt ho reservarem o ja hi ficarem els calamars i la farina si els tenim fets, que no és el cas. Ara anem a fer els calamars a la planxa. Com us deia, fem els calamars, un parell, 3 minuts màxim per banda. Ara després farem les potetes i tot l'altre. I això ho tallarem ben petit. Ja tenim fet el brou i hem posat també uns caps de gamba perquè fos més saborós. I ara una bossa de tinta, petita, d'aquestes ja que venen congelades, petiteta. L'estem reduint per concentrar el sabor i d'aquí una mica ja barrejarem els calamars amb la farina i la ceba i mullarem amb el brou. Incorporem doncs els calamars tallats d'aquesta manera, més o menys. Ara li donem una volta amb la ceba, que s'empapin bé, i posem la farina. Remenem bé un parell de minuts, 3 màxim, si no se'ns enganxarà molt, però la farina s'ha de torrar una mica. Mullem amb el brou de peix, marisc i tinta de calamar. Ja afegirem una mica més i en uns minuts, així que així espessit, ho retirarem. Ja tenim la massa feta. M'ha quedat un pèl líquida. Hi he posat una mica massa de brou. A vegades no acabem d'acertar les mides. Això farà que sigui una mica més difícil de manipular-les després. Però bé, el que hem de fer ara és que això es refredi a temperatura ambient i després ho hem de posar a la nevera perquè es compacti i així puguem donar forma a les croquetes. La massa de les croquetes ja ha reposat, els hi hem donat forma i ara farem el pas tradicional. Primer les enfarinarem, després les posarem al mou i després les arrebossarem amb pa panko. I aquí tenim aquestes delicioses croquetes de calamars.